Està cremant. Ara sí que tenen el nou. En aquest concert volem agrair la dedicació i esforç dels músics, gràcies als quals la banda va començar, va pegar els seus primers passos i ha anat creixent any rere any.
Aquests músics han sabut transmetre i inculcar la importància de la música tant a amics com a les seues famílies. L'associació Amics de la Música de Favara vol obsequiar-los amb uns detalls. En agraïment als seus 25 anys en l'associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Santi. I entregarà l'obsequi a Anna, Morató i Salvador. A Matia, des de sempre li ha agradat la música i suposa que ma abuela ha tingut alguna coseta a veure. Des de que tenia 14 anys forma part de la banda Amics de la Música de Favara, cosa de la qual sempre està molt orgullosa. Sempre col·laborant en tot el que està al seu abast. Ha format part de la Junta, col·laborant en l'organització dels actes, eixides, organitzant partitures i sempre pendent de tots per a que ningú no es falti de res. Personalment, per a nosaltres, eres un pilar fonamental tant en l'àmbit musical com en el familiar. Sempre dispost a ajudar-nos en tots els aspectes. Sols dir-te que seguis envoltant-nos en eixa melodia que tu sols fas sortir de la flauta. Felicitar-te i desitjar-te que eixes notes musicals continuen formant part de la teva vida i de la nostra. En agraïment als seus 25 anys en l'associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Sara. I li entregarà l'obsequi a Rafa, Gisbert i Aragó. part de la banda i és motiu de celebració. Des de menuda he crescut rodejada de guitarres, de contrabaix i de música. Recorde quan venia als concerts de la banda de xicoteta a veure. A poc em vaig enamorar de la flauta quan veia Anna tocar. Sols volia ser com ella de major i poder estar dalt de l'escenari tocant amb tu. I és per això que jo forme part també de la banda, perquè tu has sabut ensenyar-me a apreciar i a valorar la música d'aquesta forma. Veure la teua dedicació i esforç per a aquesta associació l'únic que fa és que em sent orgullosa del pare que tinc i que per a mi sigues un model a seguir. Per això estic molt contenta de poder celebrar aquests 25 anys junt a tu formant part d'aquesta família. Felicitats, papà. En agraïment als seus 31 anys en l'associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Juanba i Adrià. Li entregaran l'obsequi a Mariló, Solanes i Miñana. Avui és un dia molt especial per a tornar a reconèixer tots els teus esforços i la teva dedicació. Avui és el 31 aniversari des de la teva entrada a la banda. Des que nasquérem, encarregat d'ensenyar-nos el millor i fer el que no ens faltaria mai la música. Tu ens has inculcat aquesta passió des de ben menuts, duent-nos darrere a tots els llocs on anava la banda.
a Mestalla, a tots els passacarrers i a molts més llocs. Tampoc oblidem tots els assajos als que ens has dut darrere, entre setmana i els divendres, fins a quines hores de la nit aguantant per a no adormir-nos. De tu hem après a voler la música el que més i per això estem agraïts i contents de poder celebrar aquest 31 aniversari els tres junts el dia d'avui. Tant Adrià com jo et felicitem pels 31 anys a la banda, mamà. En agraïment als seus 31 anys en l'Associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Toni. I li entregarà l'obsequi a Gemma Torres i Visquer. Passa. Sempre, quan entra un músic a la banda, és motiu d'alegria, per a tots. Després d'aquells anys primers músics que formaren la banda, seguiren entrant més. De tots ells, un músic molt especial per a mi i per a Vicent, un músic que encara segueix tocant a la banda, un nou membre de la família entrava. Ja n'érem 3 a la banda, encara que més tard entraria el quart membre de la família, Alberto, i ara érem els 4 germans tocant junts a la banda. Però en aquests moments vull referir-me a una xica que toca la flauta, Gemma. I tinc que dir que, de segur, tots els membres de la banda pensen com jo. Si tinguérem que definir-la en una paraula, la paraula seria alegria. Per això el demane que no deixes d'aportar a la banda les teues virtuts musicals i humanes. Gràcies també per estar fent créixer la banda que en el seu dia vaig veure créixer. Gràcies, Gemma. En agraïment als més veterans de l'Associació Amics de la Música de Favara, els quals avui complixen 35 anys en la banda. Per a ells demane un fort aplaudiment. Demane la presència de Rafa. I li entregarà l'obsequi a Juan Miguel Fons Romero. Unes parauletes no les tenia preparades, el meu cunyat, Juan Miguel. Jo crec que aquesta banda l'han forjat tots els membres, els antics membres de la Junta, que l'hem abonat, és com si fos un arbre, l'hem abonat, l'han pulveritzat, li hem tirat abono i avui tenim aquesta banda que tenim. I en gran part, li dono les gràcies a aquest grup famós que tingueren els Caicos, que malgrat no està així Salvador, però que entre ell, el pare d'Anna i Benjamín, Juan, Ramon, entre tots ells ens inculcaren els valors de la música. I en aquest cas, en el cas meu personal, crec que el valor musical que portem en la meva família m'ho l'ha donat el meu cunyat quan li portava la guitarra a la meva germana, el meu cunyat per tocar quatre cosetes en casa.
Així que agraïm-te, cunyat, els 35 anys que estàs així en esta banda i per molt més, per molt més. En agraïment als seus 35 anys en l'associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Gemma. I li entregarà l'obsequi a Toni Torres i Visquer. Bueno, ara és el teu moment, Toni. Des de sempre t'agrada la música i tant tu com Vicent ens heu contagiat el nostre germà Alberto i a mi eixa amor per ella. Hem viscut molts moments junts gràcies a la música, tant a casa quan assajàvem, cadascú amb el seu instrument, com a la banda, a cada assaig i a cada acte. Per això vull felicitar-te per els teus 35 anys dedicats a aquesta banda, perquè siguem molts anys més junts compartint aquesta afició que tant ens agrada. Felicitats, Gemma. En agraïment als seus 35 anys en l'associació Amics de la Música de Favara, demana la presència de Gemma i Toni. I li entregarà l'obsequi a Vicent, Torres i Visquer. Falta uno, que no he pogut dir. Bueno, 35 anys han passat des que es va formar aquesta banda, gràcies a la il·lusió d'una junta directiva. 35 anys han passat de quan aquesta junta va donar el primer instrument de la societat, un clarinet, a un xiquet de 12 anys. Aquest xiquet, amb molt d'interès i responsabilitat, ha anat creixent i per molts anys ha viscut com la seva volguda banda sembla un tren en marxa, on en cada parada uns comencen i altres posen fi al viatge de la música. Però ell, un dels primers músics fundadors d'aquesta banda, és l'únic que encara continua amb aquest viatge tan meravellós i espera que siga per allà. Des del primer dia s'ha assegut a la cadira que ocupa el clarinet principal i a hores d'ara, després de 35 anys, encara continua ocupant la mateixa cadira, sense haver-la abandonat mai. Este xiquet, que ja s'ha fet gran, eres tu, Vicent. Dir-te que has sigut per a mi i per a tots els germans un exemple a seguir. Estic molt orgullosa d'haver sentit els teus passos i per això encara estem tots junts formant part de la família Amics de la Música de Favara. La trajectòria musical de Vicent ha estat plena de sacrifici, d'hores d'estudi, d'hores dedicades a la banda, hores dedicades als companys i a les institucions, en definitiva, hores dedicades a la música. I puc assegurar que hores dedicades a la música, però intensament. Però quan una persona viu tan intensament l'art de la música, res suposa un sacrifici, sinó al contrari un plaer. Un plaer que van començar a gaudir els dos junts des que érem uns xiquets, estudiant al conservatori, tocant les primeres peces musicals que de segur te'n recordaràs i que han sigut moltes, com per exemple Coplas de mi tierra, Katiuska, Expo 70, Beatles en concert, En un mercado persa, Jesucristo Superstar, La Gran Vía, La Canción del Olvido, La Dolorosa, etc. També va ser un plaer anar els dos junts a tocar a la banda de Benimodo i a la banda nova de Xàtiva, gràcies al director que teníem en aquell temps, en Salvador Huerta i Ferrando, i que tant apreciàvem, una gran persona. Vicent,
Eres un exemple per a aquesta formació musical, perquè en tu hi ha motivació, fonaments, il·lusió. Però quan una persona té tanta motivació, en part també és perquè ha estat rodejada musicalment de gent meravellosa i professional, que ens ha transmès els valors més elevats de la música i del ser humà, com foren Salvador Huerta, Juan Bautista Falcó, Miguel Ángel Ferrando i altres com Salvador Espanya, que avui també haguera complit 35 anys, però lamentablement ens deixava fa un temps, encara que entre nosaltres sempre estarà present. També segueixes rodejat d'alguns companys i companyes que es formaren els primeros de la banda, que encara continuen fent de costat i que per a mi és un honor retrobar-me amb ells cada vegada que vinc a tocar cada concert. Ells i elles són Juan Miguel Fons, Mariló Solanes i la nostra germana Gemma Torres, encara que trobe a faltar els demés que també començaren aquest viatge. He nomenat a mestres, músics, directors, però voldria agrair especialment a una persona que amb la seva professionalitat, la seva manera de ser, fa que estiguem tots en la banda amb gran il·lusió, sumant 35 anys i més. Em referisc a Paco Tirado i Bataller, el director de la banda. Moltes gràcies, Paco. Què puc dir més? Que no són les paraules les que tiren endavant una banda, sinó les vivències i les experiències viscudes, com és el cas de Vicent, que 35 anys es poden resumir en 4 paraules: amor a la música. Enhorabona, Vicent, per ser com eres, i enhorabona a tots els músics que puguen seguir aquest exemple. Gràcies per estar ahí, Vicent. Donem pas a la segona part del concert. Demana la presència del director en Francisco Tirado i Bataller.
gravació. Con lo que està grabant. Que no ho sé. No. No me siente. A veure, aneu obrint teniu els gots, aneu obrint Per favor, se brinda al final de la obra, ¿vale? Gracias. La de niños.
no s'ambienteu tan pront.
complits aquesta banda gràcies a tots vosaltres. Per molt més. Felicitats. La família bé? Un pot treballar, canta, treballar. No li recala la família.